Molt bé. Jo recomanaré també dues coses bastant diferents. La primera és la novel·la Maletes perdudes, que vaig publicar el 2010, ja fa 6 anys i pico. La recomano perquè, en realitat perquè té molt a veure amb les biblioteques. Aquest és un llibre que, per sort, en el seu moment va funcionar molt bé. Moltes biblioteques se'l van agençar, el van comprar, van fer servir molt bé el préstec. De manera que un bon dia vaig començar a comptar quants clubs de lectura jo havia fet en biblioteques amb maletes perdudes i me'n van sortir cap a 40. Això vol dir que si comptes una mitjana de 20-25 persones per club, vol dir que jo he vist personalment uns 1.000 lectors d'aquest llibre. I l'experiència que ha sigut extraordinària, encara avui dia em faig algun de tant en tant, que ha sigut extraordinari, que m'ha portat des de Tortosa a Besalú, a Lleida, a Montmeló, evidentment a Manlleu, m'ha fet adonar d'una cosa que ja hauríem de saber, però que quan la veus i l'experimentes cada vegada és sensacional, que és que cadascú llegeix el llibre d'una manera diferent. I que els lectors, i per mi això com a autor és una gran alegria descobrir que cada lector es faci el llibre per llocs a vegades on tu no esperaves, i d'altres sí, evidentment, però que també en el moment en què la vaig escriure, que era una novel·la molt coral, amb 4 germans que narraven la història, amb molts episodis, en molts llocs diferents, quan la vaig escriure jo pensava que hi havia d'haver diferents nivells de lectura, que podia ser una novel·la que interessés algú que només busqués distracció, algú que hi busqués recreació històrica de Barcelona, algú que volgués llegir-la amb un punt de nostàlgia, d'altres que hi busquessin fins i tot reflexió sobre el sentit de la vida, i que tot això t'acabes adonant que hi és i que hi surt i que els lectors ho fan seu de la seva manera. I per tant, doncs, a mi m'agrada molt això, tornar encara a recomanar Maletes perdudes. I després vull recomanar l'últim conte que he escrit, ja que parlàvem de novel·les i de contes, l'últim conte que he escrit, que és un conte que es diu Vertical i que surt en una antologia que s'ha presentat aquesta setmana, que es diu Gira Barcelona, l'ha publicat Coma Negra, i és una antologia on s'expliquen 24 hores de la vida de Barcelona a través de 12 autors. Cada autor tenia 2 hores per narrar, per descriure Barcelona, i en el meu cas eren de les 10 de la nit a la mitjanit, i vaig explicar la història d'una persona, d'un home, que baixa al passeig de Sant Joan des del capdamunt de tot, que és tocant a la Travessera, fins a l'Arc de Triomf. I com aquest passeig i aquest descens vertical d'alguna manera també és un descens als inferns personal. I m'ha agradat molt, penso a més que el volum és molt divers, són 12 autors molt diferents i em sento molt ben acompanyat, i d'alguna manera per mi ha sigut com un retorn al conte i a les possibilitats aquestes immediates que té de resolució d'un conte. I ja està.